han pogut tindre els seus errors, han pogut tindre les seves faltes, però no són tan greus com per poder dir no, han de ser secularitzats o han de ser d'això, de cap manera. Ja ho han sentit, l'arcabisbe de Tarragona, Jaume Pujol, ha parlat finalment dels casos descoberts d'abusos sexuals a menors a parròquies tarragonines destapats des de Constantí. Ho ha fet després de la reunió amb l'alcalde del municipi preocupat per la situació. Òscar Sánchez ha considerat un error que l'enviessin a Constantí, que enviessin aquest capellà a Constantí, malgrat saber el cas d'abusos. Mentre l'arcabisbe diu que considera mals moments que pot tenir qualsevol persona aquestes actuacions, tot i que després ha aclarit que això no treu gravetat als fets. Malgrat això, no hi veu causes penals segons la investigació de la Santa Seu. Els dos capellans investigats han deixat les seves parròquies de Constantí i Arbeca per petició pròpia. Pujol diu que és una situació dolorosa per tots i es posa al costat de les víctimes i s'ofereix a escoltar-les. La CUP alerta de la possible construcció d'un hotel i un restaurant de luxe a l'antic preventori de la Savinosa, mentre que la Diputació de Tarragona ho nega. La Diputació recorda que el ple ara tan sols decidirà les possibles utilitats futures de l'espai. La Generalitat treu a concurs públic la concessió per l'explotació del restaurant de l'antic Tòfol de Mar a la Platja Llarga. El govern confia poder treure a concurs també la concessió de la planta baixa del mateix immoble ocupat pel restaurant Iot, que s'ha negat a abandonar l'espai. Avui també coneixerem el cas d'un soldat republicà de l'Espluga de Francolí mort a la Guerra Civil. El programa d'identificació de la Generalitat ha permès identificar les seves restes en una fossa de les Garrigues. Aquesta setmana ha tornat al seu poble on ha estat enterrat. I en esports, les estadístiques d'Enrique Martín al Nàstic són pèssimes, amb només 11 punts aconseguits de 42 possibles. Si només comptem els partits disputats des que ell va arribar, els Grana també són cuers a la Lliga. Són els titulars més destacats que ens deixa el dia d'avui, que ens deixa aquest dimecres i que ara mateix els ampliem. Comença el Notícies 12. Doncs ja ho hem vist, l'arcabisbe de Tarragona, Jaume Pujol, ha parlat finalment dels casos descoberts d'abusos sexuals a menors a parròquies tarragonines destapats des de Constantí. Ho ha fet després de la reunió amb l'alcalde del municipi, preocupat per la situació. Pujol ho considera mals moments que pot tenir, diu, qualsevol persona, imprudències, i no hi veu causes penals, segons la investigació de la Santa Seu. Xavier Morell i Josep Maria Font han deixat les seves parròquies de Constantí i Arbeca per petició seva. Pujol diu que els estima, que és una situació dolorosa per tots i també es posa al costat de les víctimes i s'ofereix a escoltar-les. Primeres paraules públiques de l'arcabisbe de Tarragona després que els fets de mossèn Pere Llagostera Constantí als anys 70 hagin destapat dos altres casos d'abusos sexuals en parròquies de la diòcesi de Tarragona. Visiblement afectat, ha dit que estima els seus rectors i que malgrat les faltes que hagin pogut haver comès no són tan greus. I estimant-los com els estimo, perquè són mossèns de la diòcesi, no? I no són, per mi no són uns desgraciats, no? Han pogut tindre els seus errors, han pogut tindre les seves faltes, però no són tan greus com per poder dir no, han de ser secularitzats o han de ser d'això, de cap manera. L'arcabisbe ha confirmat que hi va haver denúncies durant l'exercici ministerial de Xavier Morell, fins ara rector de Constantí, la Canonja, i Josep Maria Font, antic rector del Pla de Santa Maria, Cabra del Camp, Cambrils i ara d'Arbeca i Maldà. El Vaticà, però, no hi va trobar causes penals. Jaume Pujol es fa responsable del seu retorn a la vida parroquial. Nosaltres vam fer el que ens va semblar en aquell moment, bueno, ens va semblar el que ens demana la Santa Seu que es fes, ho vam fer i passat el temps vaig considerar que eren persones que podien tornar a exercir el ministeri, per tant els vaig poder nomenar amb tota consciència, i ho dic sincerament, amb tota consciència els vaig nomenar rectors d'aquestes parròquies. Els dos capellans han demanat deixar les parròquies i l'arcabisbe els ho ha acceptat. En cap cas, però, ha estat l'arcabisbat qui els ha cessat. Jaume Pujol els dona suport mentre no hi hagi causes penals. Això és el que han demanat ells, i jo els he apoyat fins a aquest moment i els continuo apoyant perquè penso que per les, diguem, el que ens ha dit la Santa Seu, doncs ells no tenen, no se'ls ha fet un procés penal.
L'arcabisbe atribueix la responsabilitat de denunciar a les víctimes i les seves famílies. Bueno, això tocava a les famílies, no? que van declarar i que ells mai van voler portar això davant de la justícia i per tant no ens tocava. Si hi hagués hagut una cosa més penal, jo immediatament ho hagués fet. En el cas de mossèn Font, l'arcabisbe ha assegurat que en traslladar-lo a Arbeca van demanar-li explícitament que no es dediqués a impartir les catequesis. El 2011, la directora de l'escola de Cabra del Camp va cessar-lo com a professor de religió i així ho va comunicar als serveis territorials d'ensenyament, al·legant actituds massa afectuoses i contactes físics repetits amb els infants. Pujol parla dels fets com a imprudències i mals moments. Bueno, aquestes imprudències a vegades són imprudències, perquè també s'ha de tindre esclar. Però bueno, I els fets provats, quins fets serien? Bueno, això, pues que ha tingut un contacte o ha fet una cosa que la nena o el nen s'ha queixat, els pares han vingut i llavors han dit, és que el mossèn és molt carinyós. Bueno, pues això. Jo sincerament penso que hi ha persones que és un moment, tenen aquest mal moment a la vida i que els porta pues, a fer una cosa que després potser s'han de pedir en tota la vida. No? L'arcabisbe, que just aquest divendres complirà 75 anys, l'edat de la jubilació si el papa ho accepta, assegura que els casos de Xavier Morell i Josep Maria Font són els únics que ha conegut durant el seu mandat. Sobre el cas del difunt mossèn Pere Llagostera Constantí, Pujol ha volgut condemnar els fets. Condemno absolutament i estic amb les víctimes, ho dic sincerament, i per mi ha sigut un dolor molt gran perquè vaig poder conèixer mossèn Pere i era un home molt estimat a Constantí. L'arcabisbe s'ha mostrat obert a escoltar totes les víctimes i a dirigir-se a la nova comissió de prevenció dels abusos que ha obert l'Església de Tarragona. Aquesta mateixa tarda, l'arcabisbe Jaume Pujol ha intentat corregir aquestes declaracions en un comunicat on lamenta que s'hagi interpretat, diu, les seves paraules com si pretengués rebaixar la importància dels fets. L'arcabisbe aclareix que qualsevol actuació d'aquest tipus és impròpia, diu, de ningú i més encara d'un prevere. Assegura que li sembla gravíssima, demana perdó en nom de l'Església de Tarragona i es posa a disposició d'escoltar les víctimes. Abans d'aquest aclariment, la CUP ha demanat a l'Ajuntament de Tarragona que no convidi més l'arcabisbe a cap acte. Segons la formació anticapitalista, les paraules de Jaume Pujol són escandaloses i justifiquen els abusos a menors per part dels capellans. Doncs bé, tot això, tot plegat, ha estat després de la reunió que ha mantingut l'arcabisbe amb l'alcalde de Constantí, Òscar Sánchez, el primer municipi que es va veure afectat en publicar-se les primeres informacions. Sánchez havia demanat ahir aquesta reunió abans que es precipités la marxa de Xavier Morell del municipi. L'Ajuntament, de fet, va demanar el seu cessament, tot i que finalment va ser el mateix rector qui ho va plantejar a l'arcabisbe. Jaume Pujol li va acceptar la dimissió i ara hi enviarà mossèn Antoni Pérez de Mendiguren, que havia estat abans de l'actual capellà. L'Ajuntament de Constantí no emprendrà, però, cap acció legal, ja que els fets que es vinculen a Xavier Morell no haurien afectat a cap veí del seu municipi ni hauria passat en aquell entorn, sinó en altres parròquies. Òscar Sánchez, però, ha mostrat el seu malestar tant per la notícia vinculada al capellà actual com pels fets de mossèn Pere Llagostera, a qui havia conegut personalment. Segons l'alcalde, el nomenament de Xavier Morell com a rector de Constantí ara fa mig any va ser un error per part de l'arcabisbat. Jo crec que potser va ser una decisió que potser es va equivocar. Clar. Quan van decidir de destinar-ho a Constantí i a la canonja, pues, imagino que tindria tota la seva confiança. Els bancs no podran reclamar el deute als afectats pel tancament de les clíniques i dental. Els pacients es van quedar amb el tractament interromput i amb crèdits oberts per fer aquest tractament. Doncs bé, l'Audiència Nacional ha acordat que els bancs no podran reclamar aquest deute. Estableix requerir a una desena d'entitats financeres que aturin les reclamacions i que no incloguin els fitxers d'informació patrimonial als perjudicats que havien deixat de pagar els crèdits. Segons el magistrat, aquesta mesura cautelar permetrà evitar més perjudicis als pacients que estaven obligats a abonar les despeses periòdiques del crèdit sabent que no se'ls faria el tractament odontològic. A Tarragona, la clínica Idental va deixar sense tractament uns 400 pacients a tota la demarcació.
Notícies. Avui també els hem de parlar sobre l'home acusat de matar una prostituta a Salou l'any 2016 després de mantenir-hi relacions sexuals extremes i que ara està en cerca i captura. No se sap on és i no s'ha presentat al jutjat tal com se li reclamava per seguir en llibertat provisional. Per això s'ha emès aquesta crida cerca, detenció i ingrés a presó. Fins ara estava en llibertat provisional a l'espera que l'Audiència de Tarragona repetís el judici perquè el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya va considerar que hi havia contradiccions i defectes en la redacció de les preguntes que va haver de respondre del jurat popular. En aquest judici se'l va condemnar a 3 anys i mig de presó. Ell va dir que no la va matar, sinó que la dona va morir mentre practicaven jocs sexuals extrems com l'asfíxia eròtica. La CUP alerta de la possible construcció d'un hotel i un restaurant de luxe a l'antic promontori de la Sabinosa, mentre que la Diputació de Tarragona, que debatrà divendres el projecte d'adequació UNEGA. La Diputació recorda que el ple ara tan sols decidirà les possibles utilitats futures d'aquest espai. En sessió extraordinària, el ple de la Diputació votarà divendres la proposta d'intervenció a l'antic preventori de la Sabinosa. Des d'aquest moment serà l'Ajuntament qui haurà d'adequar el POUM per decidir com poden adequar-se els terrenys. Es tracta de determinar les necessitats per la transformació urbanística de la finca, pas imprescindible per la seva recuperació. La CUP, però, ha tingut accés als expedients del cas. Afirmen que no existeix cap projecte d'ús públic i que es preveu aixecar un hotel i un restaurant de luxe en una de les naus abandonades. Acusen la Diputació i el Consistori de voler privatitzar i elitar l'entorn. Lamenten també no haver disposat de facilitats per estudiar detingudament l'expedient. Nosaltres entenem que aquesta no és la funció de l'administració pública, que aquí hi havia d'anar un equipament públic, és el que sempre s'havia estat sol·licitant i que nosaltres entenem que és aquí on hi havia un consens i al final, a més, tenim l'anèsima demostració que la planificació urbanística en aquesta ciutat es fa seguint interessos privats, no?, de les butxaques, doncs o bé de promotors immobiliaris o en aquest cas entenem que darrere d'algú que té molt d'interès en poder tirar endavant un hotel o un restaurant. Apunta que l'hotel i el restaurant ocuparien 8.000 metres quadrats i que aquesta aposta seria repetir la privatització de patrimoni públic tal com ja va succeir, lamenta, amb la Tarraco Arena Plaça. La Diputació respon que la proposta d'actuació a la Sabinosa pretén descartar usos residencials i comercials, però que en cap cas s'ha definit encara utilitzacions concretes. Divendres al migdia, la mateixa Diputació aportarà més detalls sobre el projecte. La Generalitat ha tret a concurs públic la concessió per l'explotació del restaurant de l'antic Tòfol de Mar a la platja llarga de Tarragona. Les ofertes per ocupar de nou aquest espai es podran presentar fins al 8 de març. La concessió serà per 10 anys amb un cànon mínim de licitació de 34.000 euros l'any. L'espai recuperat per la Generalitat el passat mes de novembre ocupa 2 plantes i 2 terrasses amb una superfície total de gairebé 700 metres quadrats. La Generalitat confia poder treure a concurs també la concessió de la planta baixa d'aquest immoble, ocupada pel restaurant Iot, que s'ha negat a abandonar l'espai. Ho farà una vegada recuperi la possessió del local a través d'un expedient de desnonament administratiu que està tramitant. L'actual alcalde de Salou, Pere Granados, està acabant d'ultimar la seva candidatura per les properes eleccions municipals. Sense donar massa detalls, tot apunta que es presentarà sota les sigles de la FUPS, la seva formació, i que dins hi aglutinarà gent d'altres partits com a independents, entre ells, possiblement, algun actual regidor del PDeCAT a Salou. Integradora, transversal i que aglutini gent de diverses ideologies i entitats de Salou. Així defineix Pere Granados la llista en la qual està treballant per les pròximes eleccions municipals i que ell encapçalarà. Granados no vol tancar la porta a cap partit, només posa una línia vermella com a condició per anar amb ell a les municipals. Qui vulgui sumar-se en aquesta candidatura ha de prioritzar Salou i tenir en compte que els saluencs i les saluenques i el progrés de Salou està per damunt de qualsevol sigla política, de qualsevol ideologia política. Sense donar massa detalls de quina serà la fórmula definitiva, tot apunta que Granados es presentarà sota les sigles del seu partit, la FUPS, i dins d'aquesta candidatura hi haurà com a independents gent d'altres partits, entre ells, possiblement, algun regidor actual del PDeCAT. Hi ha gent de diferents sensibilitats, no només del PDeCAT.
hi ha gent de diferents sensibilitats ideològiques, polítiques, però que no és l'important. L'important és que vinguin amb la capacitat de voler treballar per Salou i formar aquest equip amb el projecte que nosaltres tenim. Pere Granados donarà a conèixer d'aquí a poques setmanes la llista definitiva. Mentrestant, es mostra obert a escoltar tothom qui vulgui formar part del seu projecte. Qui no es tornarà a presentar, ho anunciava fa just una setmana, és l'alcalde de Vila-seca, Josep Poblet. Avui serà el convidat al programa Saló de Plens d'aquesta casa. Qui serà el seu relleu? La seva aposta és clara i mira cap a Pere Segura, l'actual regidor de Cultura i Turisme. De moment, és l'única candidatura. La conferència va començar oberta pel Pere Segura, que és el més jove del meu equip, que és una persona per la que tinc una confiança especial, perquè té una enorme il·lusió per participar del projecte de Vila-seca, com la tenen els altres membres de l'equip de govern, com l'han tingut els que van entrar més aviat que ell i la mantenen avui, com la tenen els que van entrar en el mateix moment que ell. Però això sí, el distingeix una característica, que és el més jove, i em feia il·lusió que em presentés el més jove de l'equip. Quan un, diguem, s'acomiada, doncs li agrada marcar que hi ha futur. I per tant, que el Pere sigués aquesta persona, a mi em va complaure moltíssim. La resta de govern, naturalment, també li va fer molta il·lusió que fos així. I si això és presagi de coses que vindran, doncs encantat de que sigui així. És a dir, jo, quan em demanin posicionar-me, sé per qui m'he de posicionar. Ningú té dubtes de per on s'ha posicionat Josep Poblet. Més qüestions municipals. Els hem d'explicar que la Brigada d'Intervenció Ràpida de l'Ajuntament de Tarragona va realitzar l'any passat 4.000 actuacions. Són 730 més que les que va fer l'any 2017. La majoria d'intervencions han consistit en reparació de voreres i d'asfalt. Des que es va crear aquesta unitat, s'han realitzat més de 31.000 actuacions. La gran majoria s'han resolt en un període de 24 hores. Gran part dels avisos, un 40%, s'han rebut a través de l'aplicació de l'Ajuntament. Aquesta brigada està format per 17 persones i des del consistori valoren molt positivament la seva incidència. La Brigada de Intervención Rápida creemos que es un modelo de eficacia, es un modelo de polivalencia, de proximidad y de agilidad. Y es un buen modelo para actuar en la vía pública. La indústria tarragonina utilitza cada cop menys aigua provinent de manera directa del riu Ebre, ja que cada vegada més s'aposta per aigua reutilitzada provinent de les depuradores instal·lades al territori. És per això que el Consorci d'Aigües de Tarragona ha demanat a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre una reducció del 6% de la concessió actual. El Consorci d'Aigües de Tarragona complirà aquest 2019, 30 anys, portant aigua de l'Ebre als seus consorciats i ho farà amb la concessió d'aigua més baixa de la seva història. Així serà, si prospera com s'espera, la petició feta pel CAT a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre per rebaixar la concessió actual de 100 hectòmetres cúbics a l'any a poc menys de 95. El motiu, l'augment de la utilització de l'aigua reutilitzada provinent de les estacions depuradores de Vila-seca i Salou i de Tarragona per part de les indústries consorciades, el que ha fet reduir el consum d'aigua de l'Ebre per part d'aquestes en més d'un 14% durant el passat 2018, una tendència que des del CAT esperen que es consolidi en els propers anys. Que això també ens vindrà derivat de, evidentment, les inversions que es portin a terme a nivell de les pròpies empreses, que són les que estan portant a terme pràcticament la major utilització en quant a aquesta reutilització, però la veritat és que l'objectiu és aquest, que cada vegada hi hagi més reutilització i, per tant, una gestió més sostenible de l'aigua que ens permeti que pugui anar reduint aquella aigua que es capta directament des del riu. De cara als propers dos anys, el CAT vol dur a terme una inversió global de 9,3 milions d'euros. Pel que fa als projectes d'ampliació de la xarxa a diferents ajuntaments, destaca l'inici d'obres per a la reconnexió i ampliació de la xarxa a l'Espluga de Francolí, després que el municipi es tornés a consorciar l'any passat. També el 2019 ha de ser l'any de l'estudi de la possibilitat que 10 municipis de la Baixa Segarra puguin comptar amb l'arribada de l'aigua de l'Ebre, un cop descartat el projecte que els havia de dur subministrament des del canal Segarra-Garrigues. La taxa d'atur de la demarcació de Tarragona està per sobre de la mitjana catalana. Una dada estadística que, segons la patronal d'empresaris, la CEPTA, no s'aconseguirà millorar si no es recupera el sector de la construcció. És una de les principals conclusions després d'un estudi en què s'han analitzat dades dels últims 12 anys.
L'Observatori Empresarial de la SEPTA adverteix que si no s'aconsegueix recuperar el sector de la construcció, tampoc millorarà la taxa d'atur a la demarcació. En un ampli estudi que analitza l'evolució estadística de diferents paràmetres durant els últims 12 anys, partint de dades de l'Institut Nacional d'Estadística, destaca que la taxa d'atur a Tarragona es troba amb un 13,9%, gairebé 4 punts, per sobre la mitjana catalana. Si no es recupera el sector de la construcció, seguirem tenint, amb tota seguretat, nivells d'atur molt més elevats que la resta de Catalunya. Perquè no es materialitza una possibilitat d'ocupar-ho amb altres sectors. Baix nivell d'empleabilitat, utilitzant aquesta paraula una mica lletja. Segons les dades presentades per la SEPTA, els habitatges acabats a la demarcació han passat de gairebé 20.000 l'any 2006 a 715 el 2018, una dada que avala la forta davallada produïda en aquest sector, que es xifra en un 57% menys d'ocupació que fa 12 anys. Unes xifres que també indiquen una davallada de l'ocupació en el sector primari, en aquest cas, d'un 17%, i un creixement del sector terciari, vinculats als serveis i al turisme, d'un 10%. De fet, aquest sector i l'industrial han sostingut l'ocupació durant els últims anys. Pel que fa al sector industrial, ha mantingut xifres, essencialment gràcies a una major internacionalització del sector. Tant en termes d'ocupació com de generació de valor afegit, producte interior brut, Tarragona no es desindustrialitza, al contrari. La taxa d'internacionalització que històricament s'havia mantingut, segueix amb tota força. S'albira un canvi de model, efectivament, s'albira un canvi de model, amb el qual el terciari és fonamental. L'estudi conclou que Tarragona triga més en generar ocupació que la resta de demarcacions catalanes, anant sempre per darrere en termes de creixement i dinamisme. D'altra banda, entre altres factors, també indica que l'activitat econòmica es concentra principalment a l'àrea costanera septentrional i que això determina un desequilibri demogràfic que condiciona un creixent despoblament a l'interior. Són milers les víctimes de la guerra civil enterrades en fosses comunes que encara no han pogut ser localitzades. El programa d'identificació de la Generalitat ha identificat aquest gener les quatre primeres víctimes en una fossa de les Garrigues, una d'elles corresponents a Josep Moles, un soldat republicà de l'Espluga de Francolí. Han passat 81 anys des de la mort del soldat republicà Josep Moles a la Guerra Civil fins aquest dimarts, quan la seva família l'ha pogut enterrar a l'Espluga de Francolí. El 1938 Moles va ser mort d'un tret al cap, però el seu rastre es va esborrar i amb el pas dels anys els seus familiars van buscar les seves restes. Però sense informació d'on podia ser, el periple per localitzar Josep Moles ha durat gairebé un segle. Vaig anar pels pobles del voltant i tampoc em donaven raó pràcticament de res. No constava en cap lloc on estava enterrat, ni els ajuntaments, ni els jutjats de pau, ni inclús els pagesos de perill a la zona, que al final i vaig anar també anant preguntant, no? El camí per trobar les restes del soldat republicà va fer un pas endavant quan la seva filla, Maria Moles, va veure en un diari que es posava en marxa el programa d'identificació genètica dins del Pla de Fosses de la Generalitat. Aquest gener, la Maria va conèixer que el seu ADN havia coincidit amb les restes d'una de les 146 persones enterrades a la fossa del Soleràs, a les Garrigues. Una de les primeres quatre víctimes de la Guerra Civil identificades amb aquest projecte eren les del seu pare, Josep Moles. Dintre de la desgràcia, una sort, perquè si no, no l'haguérem trobat, perquè mirant per allí, pel voltant dels pobles, no hi havia forma de trobar-lo. Finalment, la família de Josep Moles ha pogut tancar aquesta etapa i les seves restes ja reposen al costat dels seus familiars al cementiri de l'Espluga de Francolí. Llavors, a Tarragona no hi havia gaire gent. I avui també hem sabut que ha mort l'últim supervivent a la ciutat de Tarragona de la Batalla de l'Ebre. Es tracta del serrallenc Francesc Pedrol, més conegut com el Ros de la Guaita. Ha mort als 98 anys. Va ser un dels testimonis que va participar al documental coproduït per aquesta casa i Canal Terres de l'Ebre Tremolós sobre històries de la Batalla de l'Ebre Tremolós, que ha tingut un capítol final, un epíleg, en què es rememorava l'entrada de les tropes franquistes al camp de Tarragona. Ara no tenia 18 anys, perquè es feia el dia 12 de desembre, els 18 anys. Jo en tenia 17, és una persona de 17 anys. Arribem ja al moment de fer una pausa per la publicitat. Tornant, avaluarem l'etapa d'Enrique Martín al Nàstic i els números dicten clarament que fins ara l'entrenador suspèn amb només 11 punts de 42 possibles. La classificació des que va arribar Martín també situa els Grana a la cua de la segona divisió.
I a la segona part de l'informatiu tornarem a parlar de la Guerra Civil. Ho farem fent memòria a través d'unes instantànies recollides al front d'Aragó i al riu Segre. Unes instantànies que podem veure fins al 17 de febrer a la Sala Sant Roc de Valls. De seguida hi entrarem. Fins ara. Enrique Martín suspèn a la banqueta del Nàstic. 11 punts de 42 possibles és el balanç de l'actual tècnic grana, a 8 punts de la permanència i en pitjor balanç que el seu predecessor en el càrrec. Sergi, molt bona nit. Què tal? Déu-n'hi-do, quines estadístiques. Guaito les estadístiques, números, no enganyen. Comparativa, Enrique Martín, José Antonio Gordillo. Enrique, 14 partits, 11 punts. Gordillo, 10 jornades, 9 punts. Enrique Martín ha sumat el 26,1% dels punts possibles, 26,1. Gordillo va ser destituït amb el 30%. Doncs això, que Enrique Martín suspèn, mireu. Fa setmanes va quedar clar que l'efecte Enrique Martín no ha existit. Ara i 14 jornades després de l'aposta del Nàstic pel navarrès, les estadístiques són pràcticament cruels amb l'actual projecte. 3 victòries, 2 empats i 9 derrotes és un balanç insuficient per mantenir el discurs de l'entrenador, cada vegada més repetitiu. Todos pensamos que evidentemente, yo el primero, estoy totalmente convencido de que vamos a salir adelante. Hay que ganar el máximo posible en casa, que si ganas los 11 te salvas fijo. Amb 11 punts, la Lliga d'Enrique Martín també el deixa com a cué i en places de descens. Esto es un trayecto. Necesitamos ganarlo y vamos a pelear al máximo, a competir al máximo por sacar los 3 puntos adelante. O sea, cada domingo es una final. La Lliga frenarà aquest cap de setmana el nou estadi per la suspensió del derbi contra el Reus Deportiu. Els granes sumaran 3 punts sense jugar. Ara bé, la Lliga encara no ha comptabilitzat oficialment les victòries dels equips que ja s'han creuat amb els del Baix Camp durant la segona volta. És a dir, que el Nàstic es despertarà dilluns a 8 o més punts de diferència de la zona de salvació. Divendres es posarà punt final a l'estaix d'Oliva, al País Valencià. Dilluns tindrem un problema, perquè a l'hora d'actualitzar la classificació, potser oficialment la Lliga encara no haurà decidit comptabilitzar aquests punts guanyats als despatxos o sense trepitjar la gespa davant el Reus Deportiu. No sabrem dir exactament on està el Nàstic, en qualsevol cas ja ho sabeu, tothom sumarà, òbviament, 3 punts davant el Reus Deportiu. José Canté, l'últim en arribar, l'últim en incorporar-se a la plantilla del Nàstic, justament des d'Oliva, País Valencià, gairebé a 300 quilòmetres de distància, diu adaptar-se ràpidament i, sobretot, només faltaria creure en la remuntada del Nàstic. Ell acaba d'arribar, encara no ha perdut l'esperança. Es cuestión de un cambio, ¿no? Es cuestión de cambiar una dinámica, de un chip, de dar un plus, ¿no? De todos, todos juntos, de avanzar juntos en unísono como un equipo y creo que todos están bastante convencidos de que se puede sacar, ¿no? Y he hablado con 3 o 4 jugadores profundizando un poquito sobre el tema y está claro que la situación es delicada, no es complicada, pero nadie pierde la esperanza. Por supuesto que al final nosotros es nuestro trabajo, ¿no? Y no vamos a dejar de dar el máximo para salvarlo. Encara hi ha un mercat de fitxatges, el de Berni Álvarez. Es tanca a finals del mes de febrer. Mireu, perquè fa unes hores us explicàvem al nostre web, avançàvem que Pape Mbaye ha tornat al CBTB. Ho farà divendres a la nit. Arribarà molt justet pel partit de dissabte a casa contra el Martorell, però tindrà ja els seus minuts. Després de marxar del Serrallo fa 20 dies per fitxar per un equip de la Lliga de Tunísia, certs dubtes contractuals han provocat que acabi tornant. La proposta de Berni Álvarez ha captivat de nou el jugador senegalès, que serà el pivot que farà companyia de nou Ferran Torres al joc interior del líder de la Lliga EVA. Satisfet Berni perquè torna Pape Mbaye, però recorda, escolteu que quan ja hi era Pape Mbaye, nosaltres demanàvem una incorporació més, és a dir, que segueix faltant un fitxatge. El temps juga en contra de Berni i Pape el tindrem en uns dies amb altres baixes, Joan Sorolla, difícilment podrà jugar aquest partit. En aquest cas sí que el millor relleu per un jugador com el Pape, per les seves característiques, és ell mateix. A mi m'agradaria inclús que abans de tancar el mercat a finals de febrer poguessin fer o seguir sondejant una mica per si hi ha alguna possibilitat, que entenc que serà complicat, perquè després del 28 de febrer, si hi ha alguna lesió o alguna situació inesperada, ja no tens marge de maniobra com ara més o menys hem pogut tenir.
Sembla que s'estan solucionant lentament els problemes econòmics d'aquest Club Bàsquet Tarragona, almenys per encarar aquests darrers mesos de competició a la Lliga EVA, on també tenim el grup CA, el Club Bàsquet Salou, en zona de salvació, i també una miqueta més avall, el Club Bàsquet Valls. Prèvia de diumenge, a 2:15 del matí, davant el pavelló Xavier Tondo i Volpini. Nova edició de la cursa social Xavi Tondo. 200 corredors i corredores de totes les edats. Per què? Per recordar la figura de, possiblement, el millor esportista, segur, el millor ciclista de la nostra història. Des de cadets a veterans majors de 60 anys, la cursa social Xavi Tondo arrencarà des de les instal·lacions esportives del Fornaci davant el pavelló que porta el nom del recordat ciclista. Seran 70 quilòmetres en pas pels municipis de Vilavella, Vilardona, el Pont d'Armentera i el Pla, on el vent pot marcar les diferències. En qualsevol cas, el caràcter festiu de la jornada prima per sobre de qualsevol esperit competitiu, tot i que es comptarà amb la participació dels millors conjunts de la demarcació, entre ells el Club Ciclista Camp Clar. Sí, la veritat que és una cosa, o un record que tinc amb el Xavi, que rememora tota la història de la seva trajectòria esportiva, no? I com a persona, no? I nosaltres, vaja, el col·lectiu que som organitzant, doncs la veritat és una prova que doncs, representa una gran dificultat organitzativa. Parlem de carreteres per on Xavi Tondo va créixer com a esportista i que ara conserven el llegat gràcies a la voluntat del Club Ciclista Xavi Tondo. Els amics de Xavi Tondo i la secció ciclista del Club Bàsquet Valls, un centenar de voluntaris, vetllaran pel bon funcionament de la cursa, amb 200 corredors, al màxim permès. Intentem respectar el cada any, que sigui el mateix. Senzillament per què? Perquè els corredors ja saben més o menys l'estructura del recorregut, les seves dificultats, i la veritat que ja ha quedat consolidat i agrada. És un recorregut que és bastant atractiu, té les seves certes trampes, té les seves parts dificultats, grans dificultats, i la veritat que és molt, molt seguible. D'altra banda, la quarta clàssica Xavi Tondo ja té data oficial. Se celebrarà el 30 de juny, per primer cop dins el calendari competitiu de la Federació Catalana i no pas de la Copa d'Espanya, com fins ara, per reduir despeses. La sala Sant Roc de Valls acull fins al 17 de febrer una mostra que recull 120 reproduccions de fotografies del fons de Francesc Boix, el fotògraf de Mauthausen. Són instantànies de la Guerra Civil, el front d'Aragó i el riu Ebre. Fotografies perdudes, procedents de Perpinyà, comprades per un antiquari de Barcelona. És amb la proposta amb què avui ens acomiadem. Que acabin de passar molt bon dimecres. Adéu-siau, fins demà.